Són 6:45, per tant, és el moment d'iniciar l'audiència prèvia a aquest ple del mes de setembre. Donem també, abans de començar, la benvinguda a totes aquelles persones que ens estiguin acompanyant via els mitjans públics de la nostra ciutat. Aquesta audiència prèvia té una pregunta que ha entrat en temps i forma. És la del senyor Álvaro Espinosa Boix, que sí, està present a la sala. Hi ha algú més que vulgui formular una pregunta? Es pot identificar, sisplau? Doncs endavant, senyor Estapé. Aquí? Sí? Doncs bé, el referèndum convocat el proper dia 1 d'octubre és una eina privilegiada d'aprofundiment democràtic, una eina que ha de permetre un debat polític plural on totes les veus hi tinguin cabuda. Perquè tinguem-ho ben present, la cultura democràtica reclama solucions polítiques als problemes polítics. I en aquest sentit, el mecanisme fonamental de què disposen les societats modernes és el coneixement i la validació de la voluntat majoritària del poble que s'expressa amb el vot. Aquest referèndum ha de propiciar que tothom se senti cridat a participar-hi. Per això és necessari que totes les institucions polítiques assegurin un debat escrupolosament democràtic, plural i en igualtat de condicions entre les legítimes opcions diverses que avui es manifesten a Catalunya. En aquest sentit, el nostre Ajuntament i el seu màxim representat, escollit democràticament per la nostra ciutadania, ha de posar a disposició del Govern, de la Generalitat i de la Sindicatura Electoral tots els mitjans per fer possible aquest referèndum amb les màximes garanties per totes les opcions. Senyor alcalde, el proper 1 d'octubre la ciutadania de Catalunya està cridada a decidir el futur polític de Catalunya mitjançant la celebració d'un referèndum on es preguntarà: voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Aquesta pregunta està emparada per la llei del referèndum d'autodeterminació vinculant sobre la independència de Catalunya, que en regula la celebració i les seves conseqüències en funció de quin sigui el resultat. Conseqüències que encara són més explícites en la llei de transitorietat jurídica que s'ha fet pública i que s'haurà d'aprovar tot seguit. Totes les cartes són ja damunt la taula. Els nostres ciutadans saben perfectament les conseqüències de la seva decisió i tenen tots els instruments per exercir el seu dret més sobirà, el primer dels drets humans reconeguts per l'Assemblea General de les Nacions Unides, el dret dels pobles a l'autodeterminació. Per tots aquests motius formulem aquesta pregunta al nostre alcalde. Pensa realitzar totes les accions necessàries per permetre que tots els ciutadans de Mataró puguin exercir amb normalitat el seu dret democràtic a decidir el futur polític de Catalunya en el referèndum que celebrarà emparat en el marc legal aprovat ahir al Parlament de Catalunya el proper dia 1 d'octubre i afavorir així un debat plural amb les màximes garanties on tothom se senti cridat a manifestar la seva opinió amb el seu vot? Gràcies per la seva pregunta. El 13 de juny del 2015 vaig prometre, com a alcalde, complir la llei i respectar la Constitució i l'Estatut de Catalunya i servir a Mataró. Ho vaig fer amb honor i consciència, de la mateixa manera que sota el lema Nosaltres Mataró em vaig comprometre a servir a la nostra ciutat cridant al diàleg i buscant la complicitat de tothom, respectant els uns i els altres per donar resposta a les necessitats dels nostres veïns i veïnes. Soc un demòcrata i em considero un home de paraula i des de llavors això és el que he fet. Com a demòcrata i com a alcalde procuro escoltar i respectar a tothom. En definitiva, em demaneu una cosa, que posi urnes. Doncs això no està a les meves mans, ni a les de cap alcalde o alcaldessa de Catalunya. Com bé sabeu, els ajuntaments no posem urnes ni a les eleccions ni als referèndums. Això no és la nostra competència. Si el referèndum de l'1 d'octubre tira endavant i es fa amb totes les de la llei,
complirem amb la nostra responsabilitat i amb les funcions que ens determini l'administració electoral. Per això, d'acord amb el primer tinent d'alcalde, el senyor Joaquim Fernández, aquest matí, el secretari general de l'Ajuntament ja ha estat estudiant la llei 19/2017 del referèndum d'autodeterminació aprovada ahir al Parlament de Catalunya. I ha encarregat el senyor Juan Carlos Jerez, responsable de suport de l'Ajuntament als processos electorals, que posi en marxa l'operativa necessària. Tampoc el vull amagar que la suspensió de la llei per part del Tribunal Constitucional em farà aturar tot aquest procés. Jo tinc molt a Catalunya, a la meva terra, que és també la terra que va acollir a la meva família. Com a ciutadà i com a demòcrata, mantinc un compromís ben clar amb Catalunya i amb una Catalunya de tots i de totes. I per això, per aquest compromís, és que estic fent política. Moltes gràcies, novament, senyor Estapé, per la seva pregunta. I ara, després de... Hi ha cap altra pregunta? Doncs donem per finalitzada aquesta audiència prèvia i iniciem un recés. Els recordo el que els hi vaig dir l'altre dia. Sisplau, a les 7, siguin puntuals a la seva cadira.